El programa de govern deia un estat en 18 mesos. No, perdó, això no ho deia cap... Home, no, sí, ho va dir Ruta. No, ho va dir... Segona, no, perdona, en aquest moment, no estic d'acord. Escolta, en aquest moment tu estàs en condicions de garantir. Això no ho deia cap programa, però tu estàs en condicions de garantir.